Carme Carr és una de les, persona... de les dones més importants que tenim a, Catalunya. Una dona que, que la coneixem, s'ha fet alguns estudis, alguns treballs, i que encara segueix investigant, però que encara ens falta molt per saber més d'ella, no? com d'altres dones catalanes. No? I, en veritat, ja podíem posar darrere del món. No? A mica en mica anem descobrint noves dones que van aportar coses noves, que van, a... ens van... Doncs, a van sacsejar eh, la societat del seu, del seu moment, Qui és Carme Car? No? Carme Car neix a Barcelona l'any 1865. Uh, el seu pare és uh, Eugène Car, és un metal·lúrgic i vicecònsul de Catalunya, i la seva mare és uh, italiana i es diu Emilia Alfonsetti. No? Aquest aspecte és important. Per què? Perquè neix a Barcelona, per tant, ja, neix, ja sap el català, sap el castellà, sap l'italià, sap el francès eh, i molt possiblement doncs, segur que sap l'anglès. Eh? O sigui que és una dona que domina com a mínim cinc idiomes, eh? com a mínim. Una cosa extraordinària, ja no és que hi haguessin poques dones que ho fessin, sinó que a més a més hi havia pocs homes també que sapiguessin tants idiomes. No? I això la marcarà, aquesta intel·lectualitat i aquest potencial la marcarà per sobre de, pues, de molta altra gent. No? L aquesta relació també amb França, no només hem d'oblidar que també és neboda de l'escriptor Alfons Carr. No? Per tant, doncs, eh, aquesta intel·lectualitat que comentàvem ara de, dels idiomes també es nota en el tema d'aquest oncle, no? tan important eh, com a escriptor. Ell es casarà amb Joan Maria de la Sarte, que és d'una família de benestant, originària del País Basc, i va arribar a tenir quatre fills. No? Uh, per què és important Carme Car? No? Carme Car és una escriptora, podríem dir, feminista, de les primeres, potser juntament amb Dolors Montserdà, doncs, eh, uh, en lluitar pel, per tots els temes de la dona. No només que a vegades pensem al sufragi femení, no? hi ha molts altres temes eh, que lluiten les dones per aconseguir una mica més o que siguin reconegudes entre la societat del moment. No? També és publicista, musicòloga, eh, és un personatge que domina moltes facetes eh, del moment. No? Inicialment, doncs, aquesta inquietud i aquestes ganes de, de fer coses i escriure i mostrar-les les trobarem en la participació en publicacions com el Diari de Barcelona, La Veu de Catalunya, eh, Origrana, eh, Les Províncies, eh, Joventut, entre moltes d'altres. No? Eh, precisament, eh, el, tema, el tema de publicar els diaris eh, serà interessant perquè, per exemple, tindrà una polèmica amb el, en aquell moment el mestre, no? que era Eugeni d'Ors, no? sense de segle, i això es notarà, per exemple, en un enfrontament que tenen en temes de, de, la dona, en què Eugeni d'Ors fa un article aproximadament, més o menys així, ens diu que on són les dones de Barcelona, eh? O on són les dones en els actes em, culturals. No? I Carme Car, sense, sense tenir por ni cap allò trobar-se lligada no? per, pel tema de que poder contestar un personatge com és Eugeni d'Ors, que probablement és l'intel·lectual o un dels intel·lectuals més importants de Catalunya començant del segle XX, doncs eh, li, li respon eh, a través d'aquest diari que deia abans Joventut, eh, que diari, la revista, diari modernista, li contesta amb el pseudònim de Xènia, eh, important tenir aquest pseudònim, no? perquè ja que Eugeni d'Ors era conegut com a Xènius, doncs ella fa servir el Xènia, no? que és una mica doncs, eh, bueno, marcar-li no? I, i demostrar li qui és. No? I ella, doncs, molt resumit, entre cometes, eh, uh, li diu, li ve a dir que si no hi ha dones en aquests actes és perquè hi ha homes com ell que fan que no hi siguin, no? que ja provoquen no? aquest tipus d'ensenyament o formació cap a les dones ja fa que no, eh, uh, no hi vagin en aquests actes. No? tot i aquest enfrontament entre cometes amb en Dor, sempre seran amics, ara, ara veurem que fan coses junts, però bueno, hi ha una dona que s'atreveix no? a enfrontar-se a l'home, no? a l'home i més bé a l'home intel·lectual. No? Clar, una carta més coneguda per ser la primera dona en fer una conferència a l'Ateneu Barcelonès. Eh? Això és un fet important, eh? el 1910, fa unes, unes conferències, eh, tres concretament, que es diu amb el nom de Cultura Femenina, eh? que després s'acabarà publicant en un llibret allà també eh, lluita i explica com hauria de ser aquest ensenyament eh, o, o formació de les dones, no?, que no només eh, és allò de la dona d'estar a casa, estar per l'home, no?, a ser, com sempre s'ha dit, no?, l'àngel de la llar, no? No, la dona ha de potenciar, ha de treure les seves virtuts, ha de ser, ha de, mm, escriure, pintar, mm, fer música, o sigui, hi ha moltes dones importants però que queden aturades, no?, per, per, per la societat del moment i per les restriccions que hi ha, no?, Uh, és un document important, és un document que s'ha estudiat recentment i que, que porta doncs, a, doncs això, a marcar un, un petit territori. No? Carme Car, aquests primers anys de, del segle XX, també realitzarà altres coses, no? com us deia, doncs, a, a com a escriptora, a sempre o majoritàriament amb pseudònim. Eh? Un, això que d'una dona escrigui a començaments del segle XX amb el seu nom eh, és molt estrany. I, per exemple, fa servir aquest pseudònim que deia de, de, de Xènia o l'Escardot, o una liceïsta, eh? o sigui, aquests són els seus pseudònims perquè podem trobar els seus escrits, no? Sempre tindrà una relació important amb els grans intel·lectuals, eh? tant dones, eh? que n'hi ha, eh? com homes d'aquell moment, eh? o sigui, que es barreja en aquest món. Ella sempre lluitarà per la, per la defensa també de la dona, com dèiem, no? I una de les coses importants que farà és fer doncs, la revista Feminal. Eh? El 1907 fa una revista que tracta sobre literatura, fotografia, música, o sigui, una, una, una revista potent, on els grans intel·lectuals del moment, siguin fotògrafs, siguin músics, siguin escriptors, publiquen en aquesta revista. És un honor publicar en aquesta revista. No? Una revista que tindrà una vida de més de 10 anys perquè el 1917 farà la goseria eh, de publicar una, un article que on demana el vot de la dona. No? Carme Carr dirà que la dona ja està preparada per poder votar. Mm? Com, com a l'espectador eh, que està veient ara, doncs, sabrà, la dona el 1917 no vota. Les dones a Catalunya i a Espanya no votaran fins al 1933. Tot i que, això és una altra història, podien haver votat abans, però hi ha una sèrie d'impediments, per part de l'home polític, sobretot, i fa que no, no voti, no? I, no, d'esperar fins al 1933. En comparació amb França, no? ja que tenim aquesta relació ara amb aquest vídeo, doncs, bueno, França tardarà una mica més, eh? almenys tardarà eh, una mica més d'una dècada en què donar-li el sufragi femení. Eh? També hi posarà molts impediments per aquesta por del vot conservador de la dona. Eh? Eh, bastant mitificat. Eh? De, de, de... O sigui, sempre hi havia la història de que la dona s'havia de formar, s'havia de preparar per poder votar. Una cosa que no havia fet mai l'home. Eh? Ningú s'havia preguntat, ningú havia dit a la premsa si l'home s'havia de formar per poder votar. Val? Aquest article del vot de, vot de la dona provocarà que molta gent es senti, doncs, no sé si ofesa, però considerarà, que no és idoni eh, que surti a la revista. I això farà que molts subscriptors i molts persones o empreses que pagàvem la seva publicitat, doncs es donin de baixa. I Feminal, una de les millors potser revistes de, de començaments del segle XX a Catalunya, doncs desapareixerà per aquesta trista història. Carme Car també serà presidenta, per exemple, del Comitè Femení Pacifista de Catalunya. Què era això? Doncs eh doncs bueno, era una institució, eh, que també dirigia, eh, els genidors, eh, o que formava part dels genidors amb un un paper important sobre la Primera Guerra Mundial, no? La l'història era que considerava aquest grup que la lluita entre França, Anglaterra contra Alemanya, etc. etc, era una una guerra civil. Eh? encara que siguin de diferents països, però una guerra civil en el, en el sentit intel·lectual, no? O sigui, la de vides, deia, vides intel·lectes que es perdrien en aquestes guerres, i realment va ser així, no? Si estudiem una mica aquest període, doncs trobarem que es van perdre moltes, moltes vides, i si més no, els que ens han deixat els testimonis, no?, van quedar molt marcats, no?, de, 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 després d'aquesta guerra, no? Doncs Carme Carls s'hi va ficar en aquest món per poder doncs, a, doncs, a, intentar arribar a aquesta pau, no? Serà l'única dona que assinarà el manifest d'intel·lectuals hispànics, o sigui, imagineu-vos la importància que té. El 1921 impulsarà l'Associació d'Acció Femenina, en què doncs, demanarà el vot, no? El, el vot femení, i seguirà doncs, treballant per aquest tema, no? perquè la dona ho aconsegueixi. Uh, és més, el 1931, com 31, seguirà demanant-lo, ja que haurà la república, i lluitarà pel, pel sufragi femení i per les millores i la... el reconeixement de la dona en molts camps. No? La qüestió era que no sortís perjudicada, no? La dona sortia molt perjudicada en aquests moments i semblava que l'any 30 doncs, eh, podria, eh, podria sortir i recuperar les seves coses. Abans, però, de la República, a l'any 29 va haver-hi l'exposició universal a Barcelona i eh, Carme Carpa va realitzar el pavelló eh, de, la dona, no? de la dona, o allà on va mostrar doncs, això, no? eh, la, la tasca, eh, la feina que feien les dones en aquell moment Eh, i desfer els prejudicis que hi havia en aquell moment. O sigui, eh, és curiós, no? Ningú és profeta a la seva terra, no? I Carme Car, doncs, bueno, sí, va ser elogiada pel seu pavelló, però no va ser excessivament reconeguda. Va ser el país de, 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 de la desapareguda Iugoslàvia la que va fer, la que va, li va donar, eh, li va reconèixer donar -li una medalla pel pavelló per lo ben fet que estava i tot ben explicat i ben treballat. Eh? O sigui que, imagineu-vos, ha de venir un peix de fora perquè et reconegui eh, la teva tasca que has, que fet a la teva ciutat, al teu país. Eh? I, però bueno, és un fet que tampoc estem al 2021 i tampoc ha canviat en molts àmbits de, de, intel·lectual. No? Com us deia, doncs farà això. Eh? Seguirà lluitant, als anys 30 també traurà una revista amb el nom de Cultura Femenina, que és una mica recuperar aquell feminal, però ja no serà el mateix. Seguirà lluitant pel vot, pel vot de la dona, és una dona molt, molt, propera a la Lliga Regionalista, o sigui, a, la, a la formació catalanista conservadora més important que hi havia en aquell moment a Catalunya, és la formació, perquè sapiguem, doncs, de Prat de la Riba, de Cambó, per tant, era un partit important, i a partir d'aquests anys 30 i 40 ella seguirà, seguirà escrivint, realitzant, fent música, molts llibres per nens, també serà reconeguda per, per llibres per nens, en què tenen un molt bon èxit, i seguirà fent les seves novel·les i seguirà en aquest món intel·lectual. En el món més polític mai va anar a unes llistes, mai s'hi va posar, eh, mai va encapçalar res, però sí que, eh, sí que va encapçalar en el sentit d'aconseguir vots, eh, va, o aconseguir que la dona votés, però no va estar en, a la primera fila d'un partit polític. Llavors es va dedicar més aviat eh, a, publicar i a fer la, el, que, el que li agradava i el que sabia millor fer. No? Carme Car, doncs, el, el, 1943, va morir també a Barcelona i d'aquesta manera s'apagava doncs, una de les millors doncs, eh, transgressores, eh, pioneres, Eh, del, del sufragi femení eh, de, a Catalunya, i una de les intel·lectuals també més potents, siguin homes i dones, que per tant que són un mateix, a començaments del segle XX.